A la Terrassa medieval, un petit carreró connectava el cor de la vila amb el portal major. Era la continuació natural del carrer de Baix, un pas quotidià que portava els terrassancs fins al primitiu portal de Sant Roc, allà on avui trobem el carrer Cisterna. Aquest era el carreró de Calabruixa, un nom que aviat es convertiria en símbol d'un dels conflictes veïnals i polítics més interessants del segle XIX a Terrassa. Amb l'arribada del segle XIX, Terrassa experimentava canvis profunds. La construcció del nou carrer del Vall, ja fora del recinte emmurallat, va transformar radicalment la geografia urbana de la vila. Les noves cases s'aixecaven amb les façanes orientades cap a aquest carrer modern, deixant els seus darreres donant el vell carreró medieval. El que havia estat durant segles una via de pas necessària es convertia ara en un espai residual, un carreró sense sortida que els veïns començaven a utilitzar com a abocador de deixalles. La funcionalitat urbana havia canviat, però el conflicte tot just començava. Miquel Vinyals i Gali, propietari d'uns extensos jardins que ocupaven gairebé tota la part nord del carreró, l'any 1858, va prendre una decisió que canviaria la història del carreró, va ordenar tapiar-lo completament per fer-lo intransitable. La seva justificació era clara: evitar que es convertís en un focus d'insalubritat i desordre públic. Però diversos veïns no estaven d'acord amb aquesta decisió unilateral. El que consideraven un espai públic no podia ser privatitzat per la voluntat d'un sol propietari, per molt influent que fos. Van presentar una queixa formal a l'Ajuntament de Terrassa. L'Ajuntament va donar la raó als reclamants i va ordenar enderrocar les parets que Vinyals havia fet construir. Semblava que el carreró tornaria a ser transitable, però Miquel Vinyals no es va rendir. El 29 de setembre de 1858, Vinyals va dirigir-se directament al governador civil de Barcelona. En la seva carta, argumentava que si s'enderrocaven les parets. El pasaje en cuestión se convertirá en un lugar de hediondez, de escándalo o inmoralidad contrario a la policía y seguridad pública. Darrere d'aquest conflicte aparentment local s'amagava una lluita política més àmplia. Miquel Vinyals no era un ciutadà qualsevol, era cunyat del general O'Donnell, que des del 30 de juny d'aquell any era president del govern espanyol i, per tant, cap directe del governador civil de Barcelona, Ignasi Llacera i Esteve. El poder polític va inclinar la balança. El 20 de gener de 1859, el governador Ignasi Llacera i Esteve va ordenar incomunicar el carrer amb una reixa de fusta. Però això no era suficient. El 10 d'abril del mateix any, Llacera va visitar personalment Terrassa i va ordenar a l'Ajuntament construir una paret per incomunicar el carreró definitivament. El carreró de Calabruixa quedava tancat per ordre governamental. El 18 de novembre de 1868, l'arquitecte municipal interí Modest Fosas i Pi va aconsellar la redistribució del terreny que ocupava el carreró entre els veïns del carrer del Vall que hi tenien accés. Era la solució més pràctica i definitiva. La repartició final. El 22 d'abril, la repartició definitiva entre els veïns del carrer del Vall cap als patis hi tenien accés va quedar establerta: la vídua Escursell, Gaudenci Tusell, Sebastià Cadena, Magí Montmany, Josep Marcet, Josep Biosca i Llorenç Valls. D'aquesta manera, quedava definitivament liquidat i desaparegut, després de més de 12 anys de discussions, el cèntric carreró de Calabruixa. El carreró de Calabruixa és més que una anècdota urbanística. És el testimoni d'una època de transformació, dels conflictes entre interessos públics i privats, de les lluites polítiques entre liberals i conservadors. Avui, només els documents i algunes fotografies ens recorden que un dia va existir aquest petit carreró, on, per cert, sembla que hi va viure una bruixa, però això ja queda per a una altra història.